Arrenquem la taula rodona per parlar, i sota el títol d'Aprendre en digital, pot la tecnologia millorar l'educació? Volem presentar-nos dient que aquesta forma part de les taules rodones de Focus On, un dels projectes d'On Economia. Per parlar dels reptes de l'educació i de la tecnologia, donem la benvinguda als nostres convidats i us presentem. Ramon Aixart, matemàtic, fundador de Guiris fa 25 anys i actualment n'és el CEO. L'empresa és líder mundial en l'edició d'equacions matemàtiques en continguts científics i educatius i alhora és president del clúster EdTech que agrupa les empreses espanyoles del sector. Ramon, gràcies. A tu. També presentem a l'Andreu Dot i Boada, CEO i cofundador d'Innovamat. Innovamat és una proposta curricular per ensenyar i aprendre les matemàtiques i Innovamat neix el 2017 per donar resposta a la necessitat socioeducativa de treballar en matemàtiques competencials a l'aula. Gràcies, Andreu. Gràcies. També la Lourdes, que aquí ens anem cap a la part més acadèmica. La Lourdes és vicedegana de docència i professora agregada de la Facultat de Psicologia i Ciències de l'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya, la UOC, i imparteix assignatures del Màster d'Educació i TIC i és doctora en Ciències de l'Educació per la Universitat del País Basc. Treballa a la UOC des del 1996, on ha ocupat diverses responsabilitats de gestió acadèmica. Lourdes, gràcies per venir. Gràcies. I finalment en Baptista Borrell, que en Baptista és el director de l'àrea d'educació de Seidor. A Seidor ajuden, entre altres coses, a abordar el procés de transformació digital i a proveir productes i solucions concretes específiques per al sector de l'educació. Bàsicament, volíem donar-vos les gràcies per venir i ajudar-nos i que ens ajudeu una mica a desbrossar una part difícil que és el context educació i tecnologia i, a més amb la irrupció d'una manera molt concreta ja de tot el que seria ja la IA. Començo amb una idea que aquests dies documentant per fer la taula he estat escrivint. Durant un temps la pregunta ha estat quina tecnologia serà el disruptor que ens obligarà a canviar la manera com ensenyem i aprenem. Durant els darrers 30 anys, internet, el mòbil, la mobilitat, el núvol han estat objecte d'esperances i de fracassos. Per tant, si us sembla, comencem per aquí. A grans trets, com creieu que la tecnologia està canviant la manera que els alumnes aprenen i els professors ensenyen? Som al 2025 i, per tant, estem en un moment molt de canvi, però si podem fer una mirada enrere, Ramon, si podem fer una mirada enrere i llavors ja la farem endavant. Jo crec que el punt central de la transformació serà la metodologia, no serà la tecnologia. La tecnologia està per acompanyar, per fer més productius els processos. Per tant, jo, malgrat la conversa sobre tecnologia, el focus ha d'estar en la metodologia de treball, la transformació no ve de la tecnologia. La tecnologia només facilita els processos. Llavors, en aquest sentit, fa 25 anys que hi som nosaltres i estem vivint un moment que jo crec que és un moment intens, on hi ha dinamisme, on sorgeixen moltes companyies que volen aprofitar la IA per donar un cop de mà, una acceleració, i on, però per altra banda, crec que és un moment de certa maduresa on les companyies comencen a entendre per què fer-ho, i una de les coses que ha avançat molt, que és molt important que ha avançat, és tota la qüestió de la dada. La qüestió de la dada, jo crec que la tecnologia i la dada són inseparables i la dada ens serveix per veure l'evolució. Quan dius els professors ajudaran, clar, sense dades és molt difícil. Amb dades pots més fàcilment acompanyar. Llavors, jo crec que la discussió real és metodologia i dades i com això ajudarà, i òbviament la IA que ens apropa a una productivitat major, no només a l'aula, sinó en els productors que generen continguts, en el professor que genera, en el professor que per avaluar no perd tant de temps i es pot concentrar en altres coses. Llavors, la tecnologia és un facilitador i jo crec que estem en un moment de maduresa, a més, amb una tecnologia molt trampadora, que és la intel·ligència artificial, que dona un moment d'efervescència i crec que s'ha d'aprofitar. Només també en aquesta mirada endarrere, també mirar a dir, hi han hagut altres moments on aquesta mateixa qüestió de quin paper podia tenir la tecnologia en aquell moment ha afectat? Vull dir, perquè és un element que també a vegades ens ajuda a pensar que és el primer cop que ens passa i potser no és el primer cop que ens passa. Sí, ara parlar de la IA serà l'efecte disruptor, veurem com l'adoptem, no? Però la UOC, de fet, fa més de 25 anys que ja està utilitzant tecnologia per millorar l'educació.
Llavors jo crec que estem en un moment, i també fa 25 anys, en el que no estem mentalment en buscar una solució a un problema, sinó que la tecnologia ens porta que tu tens solucions i moltes vegades, i amb l'educació, has de mirar aquelles solucions que poden ser recursos per a l'aprenentatge, que poden ser plataformes, com aquelles solucions ens ajuden a trobar, entre cometes, un problema. Quin és el problema? Millorar l'educació mitjançant l'ús de la tecnologia. Per tant, això que està passant ara, i que en parlarem de la IA com a efecte disruptor, ja ha passat abans, ja tenim a disposició molts recursos, vídeos, recursos curats, no curats, plataformes, foros. Doncs això també en el seu moment era com ho utilitzem això. I inclús, jo faria un matís amb el Ramon, és veritat que primer és la metodologia, però jo crec que moltes vegades la tecnologia ha ajudat a pensar una metodologia. I jo crec que inclús amb la IA ens pot ajudar inclús a pensar metodologies que a dia d'avui ni les veiem. Per què? Perquè hi ha solucions que potser no veiem que ens poden ajudar a solventar un problema. I per tant la tecnologia dona això, la manera de pensar al revés. Aquesta és una mica la meva visió. En el teu cas, Lourdes, a més, participes i coordines i lideres alguns projectes de caire més supralocal, nacional, internacional, europeu. Quina visió? Creus que el que ens està passant aquí ara té uns paràmetres similars en d'altres llocs? Com ho veieu vosaltres des de la UOC? Bé, nosaltres, a Baptista deia 25, de fet ja quasi 30, perquè passa el temps molt ràpid. I, de fet, una mica també anant cap on tu deies bé d'on venim també, i que no és la primera vegada que ens passa. De fet, nosaltres ho diem, quan va aparèixer el text escrit i els llibres ja també ens va passar. Això en el fons ja era una tecnologia que ens va permetre arribar a més persones per poder-les formar, i això ja va ser disruptiu en el seu moment. I, de fet, nosaltres sempre mencionem una entrevista molt famosa que es va fer a Isaac Asimov el 88, que ell va fer una predicció en què deia que al final la gent podria aprendre des de casa, tingués la condició que tingués, no tingués recursos econòmics i tal, podria estudiar de manera flexible i al llarg de tota la seva vida, més enllà del que era l'etapa escolar, i això ja ho va predir fa gairebé 40 anys, i nosaltres ni havíem nascut, tot i que vam ser la primera universitat online que hi va haver al món, i ell ja va predir la personalització, també. Ell va predir que la tecnologia ens ajudaria en molts dels temes que avui sembla que siguin nous, i no són nous. El que passa és que la tecnologia ha anat avançant, afortunadament, i ens permet que totes aquestes coses que va predir Asimov realment avui siguin una realitat i puguem avançar molt més, i com dèieu vosaltres, la metodologia ha de ser el centre, però a vegades el fet de que apareix una tecnologia nova, els més acadèmics, els que fem recerca, ens fa pensar forçosament que ostres, hem d'aprofitar que tenim aquesta tecnologia per canviar coses i per fer coses diferents. Per tant, en aquest sentit, jo crec que estem ara en un moment molt, però molt disruptiu, perquè no estem parlant només d'una tecnologia, estem parlant que estan confluint moltes tecnologies alhora, i la IA ja ha sigut com la cirereta que ja ha fet allò, fer un canvi, de dir ara sí o sí, hem d'avaluar diferent, hem de dissenyar diferent, hem de facilitar recursos d'aprenentatge diferents, perquè la IA pot fer moltes coses d'aquestes pel docent. Llavors, quin és el valor afegit del docent? Jo crec que aquí estem en el debat, jo crec que aquí és on hem d'abordar quin és el rol, perquè és un rol molt important. Jo crec que no és relegar-lo a un segon pla, sinó al contrari. Perfecte. Parlarem també del rol del docent, perquè és un dels elements que aquí ens interactuem. Jo per complementar, al final també, quan parlem d'educació, és complex, perquè l'educació és molt completa, des que naixem fins al llarg de la nostra vida, i és totalment diferent també l'educació universitària o l'educació que tots hem de seguir procurant aprendre i estar constantment a aprendre, que l'escolar. I una mica, amb el mateix sentit que deia el Ramon, també té un perill, tots aquests canvis tecnològics, és que ens equivoquem en el debat, que el debat no és si més tecnologia o menys tecnologia, és com utilitzem la tecnologia per l'aprenentatge. I això és una cosa que nosaltres, en aquest sentit, estem molt a escoles, i treballem a moltes escoles, i també veiem molts tipus de projecte, i de vegades creiem que ens equivoquem. I de vegades pensem massa en la tecnologia i pensem poc en la didàctica, amb l'aprenentatge, amb la metodologia, i està clar que la tecnologia pot ajudar molt, però també, quan vas a escoles, estan havent canvis
però hi ha pocs canvis a dins de l'aula que hagi sigut per la tecnologia. Vull dir, sí que n'hi ha, però significatius no els veiem i tampoc crec que properament, en el context aula-escola. L'altra cosa és un context on els alumnes són més autònoms, més grans, on poden estar a casa, que aquí creiem sí que pot jugar un paper superrellevant. Però en un context escola, on tots creiem que s'han de produir canvis, no? I s'estan produint canvis, la tecnologia tampoc té un paper tan rellevant. I hi ha papers molt més rellevants com la formació en didàctica, els recursos de tot tipus que té l'escola i cap a on anem, no? Una de les qüestions més habituals és la idea de que l'educació, en el context nostre, és un mercat regulat i que, per tant, el pes de l'administració hi té una incidència molt clara. Per tant, una mica la mirada actual, en què hi ha una certa reflexió, judici a partir de resultats, no resultats, competències, moment en què viu el sector en les seves diferents vertents. Tu, Ramon, a més, com a president del clúster, una mica, abans comentàvem aquí a Passadissos que hi ha una part de tot això que abans també ha passat, l'aparició de les pantalles, dels ordinadors, tot un món que ja ha tingut una incidència i que ara no estem lluny d'algunes d'aquestes coses. Sí, al final vull que parlem com si això fos la novetat, però amb el projecte 1x1 de fa molts anys, uns quants ja estàvem aquí amb la mateixa batalla, i és una qüestió cíclica, hi ha inversió recurrent, l'educació sempre es vol millorar i l'objectiu raonable és que volem millorar l'educació. Seguint una mica el que diu l'Andreu, molta de la incidència que hi ha a dia d'avui de la tecnologia és fora de l'aula, en retallar temps del professor en fer certes tasques rutinàries, en retallar temps de l'escola en la part més administrativa per gestió de certes coses. Nosaltres al clúster tenim gent que vigila que quan surt de l'escola el nen el professor marqui que l'ha vingut a recollir una persona autoritzada. Una sèrie de coses que són útils, que la gent avui, potser fa 20 anys, ningú patiria per qui recull el nen a la sortida, avui sí, i la tecnologia ajuda a resoldre. Llavors, la tecnologia està ajudant a moltes coses a fora. Hem gaudit, anava a dir hem gaudit de projectes en el passat que han intentat fer millora i que a vegades més i a vegades menys. Parlàvem sobre alguna notícia de Corea, sobre una empenta del govern coreà sobre projectes d'IA. M'ha agradat molt sentir que en la frase el govern coreà deia que recolzarà els continguts educatius. Jo crec que estem en una nova fase. En aquesta nova fase jo crec que tothom ha après que la tecnologia no només és ferro, també hi ha contingut i que això pot fer un canvi. I és veritat que la IA generativa, que va molt sobre el contingut, sobre la generació de contingut, sobre com som capaços d'adaptar i de personalitzar aquest contingut cap a l'alumne en concret. Aquí hi ha moltes coses que en el passat es van intentar. Nosaltres, perquè som molt vells i portem molt de temps al mercat, hem estat amb americans intentant personalitzar l'educació fa 15 anys, companyies que van tancar perquè no estaven llestes per fer-ho, perquè ho intentaven però no es podia. I jo crec que avui estem més a prop de personalitzar, per tant, hi ha alguns elements interessants respecte al passat que ens poden fer avançar més. I, per tant, crec que estem en una bona posició. És veritat que la incorporació de la tecnologia sovint comporta desigualtats. Les desigualtats de qui té la capacitat d'adquirir-la o d'usar-la en temes de coneixement. Volia demanar-vos com podem assegurar, a dia d'avui, quins elements serien importants per assegurar que aquesta educació o aquest accés sigui inclusiu i no marqui diferents ritmes. És a dir, quina visió teniu vosaltres sobre aquest? Perquè entenc que en part és un dels elements que caldrà posar sobre la taula. Sí, abans de contestar la pregunta voldria fer un matís a la teva introducció d'abans. M'ha resultat interessant el fet que cada cop anem més a una educació competencial, regulada. També la tecnologia t'ajuda a crear, a innovar, a treballar en equip, a presentar. Són competències que els nanos, gràcies a la tecnologia, gràcies a les eines que les escoles moltes vegades disposen d'ells, poden experimentar i poden treballar per projectes i poden fer presentacions. Per tant, també voldria donar una llança com que, de vegades, això també és tecnologia.
I fa molts anys això no s'utilitzava i ara són eines molt potents, inclús que en una aula hi hagi un dispositiu, una pantalla digital interactiva, això només pel fet que hi és, obliga el nano, de vegades, a sortir i a explicar el treball que ha fet davant dels altres nanos. Clar, això fa 20 anys no existia. I això és un recurs que ajuda a millorar la teva competència. Dit això, pel tema de la inclusió, disculpa si me'n vaig una mica al temps, el tema de la inclusió, jo penso que aquí hem de comptar amb l'administració i de vegades quan parlem de l'administració sempre ho fem amb to de crítica. Jo en aquest sentit voldria dir que, almenys el que he viscut jo en els darrers anys, i sobretot amb el Covid, per exemple, que és un exemple molt clar, les administracions es van volcar, van ficar recursos, van estar a prop de les empreses i van intentar, amb els recursos que tenien, que hi haguessin els menys nanos possibles sense un ordinador, i que tinguessin accés a la tecnologia en aquells moments crítics. I jo crec que això és un treball entre administracions, el tercer sector, fundacions, que estan en el terreny, en aquells barris on hi ha aquest risc d'exclusió, i és un treball conjunt, però jo penso sincerament que s'està fent. Mai n'hi és prou, això és com els accidents. Els accidents sempre hem de tenir l'accident zero, no? Que estem baixant els accidents de tràfic. Doncs aquí hem de mesurar que cada cop hi hagi menys nanos en aquesta situació. Però jo crec sincerament que és un treball que s'està fent bé, coordinadament des de les administracions amb el tercer sector. És veritat, no?, que moltes vegades una part d'aquesta inclusió o no, a dia d'avui passa amb tot el que són activitats en paral·lel a l'escola, en què no tothom té accés a poder fer segons quins elements fora de l'escola i, per tant, la tecnologia en alguns casos pot ajudar a mitigar això o a igualar algun punt d'aquests. Andreu, tant tu, Andreu, com tu, Ramon, teniu projectes que heu treballat o que treballeu en mercats globals i especialment potser també en la part més dels Estats Units. Veieu una percepció o veieu clarament diferències entre la manera en què ens aproximem al concepte d'educació a un lloc i altre? Mira, és una molt bona pregunta i nosaltres aquí estem aprenent molt, vull dir, viatjant s'aprèn molt. Ja m'ho va dir, va ser un consell que em va donar el Ramon quan començàvem, justament. I mira, parlant d'Estats Units, justament que és un lloc que he estat molts mesos a l'últim temps, en la part educativa és superinteressant en el moment que estan, perquè justament venen d'anys en el sector escolar de molta inversió en procedimentar, en posar moltes pautes en la tasca docent, en els mestres. Vull dir, en posar molta metodologia, en posar molt mètode en com el mestre fa de mestre, creant moltes guies, creant molts procediments, creant molta avaluació del mestre, i sense voler, des del meu punt de vista i parlant amb molta gent d'allà, s'ha intentat com algoritmitzar la feina del mestre. Vull dir, ostres, intentem que els mestres segueixin una recepta per ensenyar, perquè si ho fan així segurament que tot funcionarà. A poc també s'estan donant compte que això tampoc funciona. I han utilitzat molt la tecnologia per això. Han utilitzat molt la tecnologia per homogeneïtzar la forma d'ensenyar. I a poc també es van donar compte que això no funciona i justament una de les nostres aproximacions que estem fent en el mercat americà, amb les matemàtiques, és que s'ha de confiar en el mestre. Vull dir, s'ha de confiar en el docent, en el professor, ha de poder fer de docent. Ensenyar és molt complex, cada context és superdiferent, ha de ser el regulador de l'aprenentatge, ha de ser el guia, ha de ser el que augmenti les expectatives, tingués unes altres expectatives d'aprenentatge, que apreti, que faci regulador emocional als alumnes que ho necessitin, i la tecnologia ha d'ajudar el mestre en aquest sentit. No la tecnologia ha de fer que... ha de voler substituir el mestre, sinó que la tecnologia ha d'estar per empoderar la figura del mestre. I justament nosaltres estem veient allà una gran oportunitat en aquest sentit. I aquí creiem que també hem d'anar en aquesta direcció. L'únic que ja hi han comès certs errors que aquí potser encara no hem comès, però també estem en risc de cometre'ls. Sí, amb això volia comentar, Lourdes, que a vegades la transformació digital a les escoles o en els centres acadèmics, innovar vol dir, evidentment, avançar per territoris encara poc clars. Llavors, com que estem parlant d'educació, això de fer aquestes dinàmiques posa en perill, entre cometes, uns coneixements que tots tenim més establerts. És millor arribar tard en alguns casos o no? Amb això què vull dir? Des de quina perspectiva
una institució, com podem encarar una certa transformació d'això? És millor observar, és millor ser punta de llança i intentar anar per endavant? Ho dic perquè crec que això forma part d'alguns dels debats que tenim actualment al país. Llavors, una mica des de la teva perspectiva i des del teu coneixement, què creus que és millor? Aprofundir, esperar? Mira, jo posaria com a exemple, darrerament, podria dir que jo particularment amb la universitat hem participat en projectes a Llatinoamèrica, en projectes a Àfrica i en projectes a Àsia, finançats per la Comissió Europea, per ajudar d'alguna manera, de manera col·laborativa amb ells, perquè no és de dir jo vaig explicar-te com ho has de fer, sinó col·laborativament dissenyar què és el que tu necessites pel teu context cultural i en el punt que tu estàs de maduresa d'aquesta transformació digital i com tu penses que la tecnologia et pot ajudar a millorar l'educació. I jo veig que els territoris són diversos, perquè l'accés a la tecnologia, per exemple, a mi em va sorprendre molt als països africans. Molta gent té mòbil, i a mi això em va sorprendre molt, i a través del mòbil fan moltes activitats. I en canvi, potser no tenen tants ordinadors, però trobes en llocs remots de Tanzània, d'Uganda, en què un jove té un mòbil, i joves que van a la universitat, i com els hi pots proposar activitats que des d'aquestes zones rurals es poden anar connectant. Però, clar, la seva percepció de com la tecnologia els pot ajudar és diferent de, per exemple, el que tenen els països asiàtics. Als països asiàtics hem treballat, per exemple, amb la Universitat Nacional de les Maldives, i ells quina necessitat tenien? Que tenen una dispersió d'illes tan gran que l'accés a la universitat es fa complex, es fa feixuc, i més per les dones. I, per tant, allà també van fer un projecte de 3 anys per ajudar a pensar i a dissenyar com la tecnologia els podia ajudar a que les dones poguessin accedir més a la universitat, poguessin ser enginyeres, perquè es veu que tenen unes ràtios que les dones que estudien enginyeries allà són millors que els homes, o sigui, curiosament, no? I a Llatinoamèrica estan en una altra fase. I si ho comparéssim amb Europa, estem en una altra fase. Jo sempre que vaig als llocs i faig recomanacions, sempre dic que cadascú, en funció del moment de maduresa que està, els recursos que té, si més no ha de començar de manera valenta a fer test i proves per anar veient i convencent-se un mateix de la millora que això pot suposar. No fer una transformació allò de dalt a baix sense saber com, només perquè és una moda o perquè toca, sinó que hem de fer nosaltres allò petits tests i proves amb la tecnologia i anar convencent-nos nosaltres mateixos com a docents i com a líders de les institucions educatives dels beneficis que porta l'introduir la tecnologia a l'educació. Abans de posar-nos a parlar més concretament del tema IA, o des d'una mirada més de família o d'entorn que acompanya a gent que encara està en un procés educatiu, m'agradaria parlar, Ramon, de dir, tu aquí tens dues mirades, una és la teva mirada de Wiris, l'altra és la del clúster. A nivell més competencial de les empreses que formen part del clúster i amb una mirada global, entenc que tenir empreses competents en un món en què empreses que puguin créixer i que puguin ser en aquest aspecte, com ho diríem, que puguin ocupar un espai rellevant en el negoci i l'educació, encara que el negoci i l'educació sempre sona malament, però vull dir que entendre això, una mica en quin moment passen les empreses que formen part del clúster i en quin moment s'està, perquè penso que estem en un moment en què tenir això a punt o no a punt pot ser molt rellevant. La IA, parlem? Sí. Jo crec que primer que tots els que estan aquí asseguts són part del clúster i això estic a casa. Crec que les empreses del clúster estan fent els deures, o sigui que la gent està avançant, que està fent proves, que com deia Lourdes no són bojos tots, vull dir, la gent fa proves controlades per poder avançar, que veiem tots que hi ha molt moviment, hi ha molt dinamisme. Jo veig més dinamisme a Àsia que als Estats Units. Els Estats Units és un gegant que es mou amb peus de plom. Ara l'actualitat política ens porta a veure on ens mourem, però tothom té precaució, per dir-ho així. Jo crec que les companyies estan preparades, estan fent les seves proves i ja sorgeixen
en el nostre ecosistema, companyies petites, per dir-ho així, que la proposta de valor està pivotant al voltant de la IA i per tant, crec que l'ecosistema català i espanyol està en bona forma i que, òbviament, pots pensar la IA com a dimoni i com a àngel, perquè pot portar-te, en un cas extrem, a reduir equip a la teva companyia perquè no et fa falta tanta gent per produir uns certs continguts. Per tant, hi ha un element ambivalent, però crec que com a proposta de valor en el món de les empreses estem enfocant-ho bé. Hi ha una part de productivitat que afecta a les empreses de tech i a qualsevol empresa del món, simplement és un element de productivitat. Hi ha un element de la inclusió correcta en l'educació, i aquí, per exemple, i me'n vaig a les matemàtiques, la IA va bé, la IA amb les mates, l'altre dia estava jugant amb un prototipus nostre i va pensar que era idíl·lic posar més-menys 2x amb uns parèntesis innecessaris, perquè encara ho estem ajustant. Llavors, les companyies del sector, la IA és un gran vaixell i hem d'anar adaptant a les nostres temàtiques, als nostres àmbits, perquè sigui el més eficient possible, perquè han nascut per un propòsit general i doncs hem d'enfocar-lo en un propòsit educatiu i competencial i no és el mateix la IA en aquest pilot que estava mirant l'altre dia, funciona molt bé amb el currículum americà, però amb el currículum de Maldives potser no se'n surt tan bé, però crec que és una fase correcta d'inversió, d'exploració, però a l'hora de posar-ho en producció, i molts dels nostres socis tenen coses en producció reals, amb IA funcionant i aportant valor ja. Per tant, crec que estem en una bona situació. Abans parlaves d'aquest article que comentàvem, i si us sembla el situo, i així tots tenim un punt de partida. És un article que va publicar l'Eduard Ballori a l'Ara fa pocs dies, i bàsicament, en síntesi, és: el govern de Corea, un dels 5 països del món amb millors resultats a PISA, posa en marxa una iniciativa per redefinir l'educació en l'era digital, amb una forta inversió pressupostària, uns 700 milions d'euros en 3 anys. Aquesta mesura busca redefinir l'educació en l'era digital, personalitzar els aprenentatges, alleugerir la càrrega dels docents i preparar els estudiants per al futur tecnològic i els reptes socials. La implementació inclou materials didàctics digitals, formació docent i equipament tecnològic per a les escoles. Furgant-hi una mica més, llavors he anat buscant més i he trobat que, bàsicament, em feia gràcia que col·loquen el llibre com l'interfície d'entrada en el context IA i, per tant, el llibre continua sent l'entrada i sortida. Cada alumne representa que podrà tinguer aquest agent aplicat sobre ell mateix i, per tant, aquest llibre tindrà la capacitat d'entendre de si és un alumne o dels resultats d'aquell alumne i, per tant, intentar personalitzar això, però, clar, posa molt en valor la idea que el docent és el que vehicula entre una cosa i l'altra. Llavors, em fa gràcia perquè no és un país que tingui uns mals resultats, que faci un sprint per intentar guanyar posicions, si més no és algú que té bons resultats, però que d'una manera controlada intenta aportar la IA a l'aula. Aquest és un element, crec que és complicat, que és dir, la tecnologia a l'aula, i per tant aquí, si us sembla, obrim una mica aquest bloc de dir com creieu que si hem d'imaginar com serà aquesta educació d'aquí 5 anys, quines eines o què creieu que podem pensar que veurem nosaltres a les escoles a curt termini? En el nostre cas, per exemple, actualment ja, que treballem amb escoles i de mitjana una escola dedica 5 hores a les matemàtiques, nosaltres sempre recomanem que com a màxim dediquin una hora a la setmana a estar amb l'ordinador, perquè pots tindre uns grans avantatges. Vull dir, la tecnologia et pot donar uns grans avantatges com per practicar de forma 100% individualitzada, tindre feedback a temps real, el feedback és importantíssim per l'aprenentatge, què estic fent bé, què puc millorar, em permet també treballar certs continguts matemàtics que amb simuladors o amb recursos audiovisuals són més significatius i ens permet també que el mestre tingui informació. Vull dir, ja estem en aquest punt i jo, que és el que comentava també el Ramon, en aquest sentit, totes aquestes noves tecnologies ens ajudaran que sigui més eficient, ens ajudaran que sigui més personalitzat. Tenim un repte molt gran amb el que era avaluació de preguntes obertes, com avaluem preguntes obertes i aquí ja estem fent moltes proves i estem llançant coses en producció, però sempre fem checks manuals per acabar d'assegurar que no hi ha fallos i la direcció segueix sent aquesta, és trobar un molt bon equilibri entre espais
d'aprenentatge que li diem més socials, no? On hi hagi debat, on hi hagi aprenentatge entre iguals, on hi hagi lectures, on no hi hagi la necessitat d'un ordinador 1 a 1, però també utilitzar la tecnologia pel que és bo, que n'hi ha moltes coses. I jo crec que la idea és aquesta, i treballar amb la interacció entre aquests dos espais, com aquesta informació que jo recullo quan l'infant té un dispositiu a 1, puc utilitzar-la per regular l'aprenentatge de tots els nens i evitar en tot moment discursos extremistes. No volem anar ni connectar 100% el nen a una pantalla, crec que ningú vol, però tampoc hem d'anar al no utilitzar aquestes grans eines que ens estan oferint. Sí, és cert que el debat de la pantalla, i en aquest cas el debat del mòbil, contamina molt el debat sobre la tecnologia i l'aprenentatge, perquè segurament es barregen coses i no sempre és exacte. Però bé, en tot cas entenc que ho viviu com una cosa molt a curt termini, coses que ja passen i coses que passaran en breu, però sí que hi ha una part de què ha de passar perquè integrant una part d'aquestes metodologies i de la mateixa tecnologia estiguem en un context d'acompanyament emocional, social, alumnes i institució, que entenc que aquí hi ha tota una part d'aprenentatges que fins ara potser hem hagut de fer poc i una mica com penseu que això anirà evolucionant, perquè per mi és un repte el fet de dir, per una banda podem utilitzar la IA d'una manera molt concreta, pel feedback, per una autoavaluació contínua, per la personalització, però hi ha un aprenentatge emocional, social, relacional, que és importantíssim i com el fem. Sí, totalment, i d'acord amb l'Andreu, i per afegir, jo diria, potser la gran preocupació és la deshumanització que es diu que pot passar i la massa dependència de la tecnologia, això pot perjudicar els nostres joves i les persones adultes que també estan estudiant i hem de trobar aquest equilibri, com diu l'Andreu. Això no és fàcil, per això jo deia, aquí el repte el tenim també en el professor, realment, quin serà el seu valor afegit, ha de ser una persona que ha de guiar i segurament haurem de canviar a nivell competencial. Jo crec que agafen encara més força que mai competències que a vegades s'han dit bé, estan allà transversals, però a vegades com que no estan en el currículum com específiques, sempre estan en un segon pla. Justament jo crec que ara més que mai tot el que és el pensament crític, ser molt més reflexius, aprendre realment a qüestionar, a fer moltes preguntes i a no creure'ns tot allò que ens diuen. Des de la mateixa IA, els mitjans, o formem realment, eduquem des de petits a persones realment que puguin ser capaços de desenvolupar aquestes competències perquè li serviran al llarg de la vida per tot, o si no serem tan dependents de la tecnologia que allò que ens ofereix la tecnologia ens ho creurem tot. Llavors, això és el que no pot ser. Això vol dir que hem de canviar els currículums també, i quin paper juga la tecnologia i la IA en els currículums de totes les disciplines, perquè serà un suport per fer la nostra professió, per fer les nostres feines, per persones que es mouen a la societat. Però quin rol ha de tenir aquesta IA dintre d'aquestes disciplines i en els nostres rols professionals? Això vol dir canviar moltes coses. I exactament el professor, que és una mica el que deia abans, i sé que és un tema que també es vol portar aquí al debat, és a dir, el professor el que està preocupat és de dir, jo sempre he dissenyat així, jo ja veig que he d'anar canviant i ja es van introduint metodologies més interactives i més noves, però el tema de la intel·ligència artificial fa que haguem de canviar encara més, o sigui, encara és més disrupció de la que teníem fins ara. I no hem de perdre l'oportunitat no només d'interactuar amb una IA, sinó de continuar potenciant la col·laboració, el que deia l'Andreu, entre iguals, fomentar debats, tot això no ho hem de perdre, i no hem de perdre l'hàbit de la lectura, i fins i tot l'hàbit de l'escriptura, perquè tot això són tècniques que les hem de continuar treballant igualment. Per tant, trobar l'equilibri jo crec que ara és el gran repte que tenim. O sigui, tots veiem que hi ha molts avantatges, però que també hi ha molts riscos, i l'equilibri és fonamental, i n'estem aprenent sobre la marxa tots. Jo crec que aquí ningú té ara la solució. Tots sabem que la tecnologia és un gran avenç, però aquest equilibri és necessari, i debats com aquests i la recerca i fer pilots són necessaris per veure com hem d'anar enfocant aquest camí. Baptista, un dels principals obstacles, o quin és el principal obstacle que les institucions educatives tenen a l'hora d'adoptar tecnologies? És a dir, jo penso que, ho dic perquè en un moment de molta polarització en molts camps, en general,
aquesta doble velocitat o triple velocitat d'uns vers els altres, quin impacte pot tenir? És a dir, i per això penso que aquí a vegades té a veure amb el cost, però a vegades té a veure amb la regulació o a vegades té a veure amb les llibertats de cadascú de fer o no fer. Llavors, una mica vosaltres que esteu més acostumats a implementar transformació, diguem-ho així, quin penses que és el principal obstacle que podem tenir en general aquí a l'hora de fer tot aquest camí? Bueno, nosaltres, a dia d'avui, els fabricants, les grans empreses que provisionen programari perquè facin servir els nanos per produir, ja et van incorporant cada cop més components, també IA, de la IA menys complexa. Per tant, el cost no és el cost, ni és l'accés, perquè malgrat que encara hi ha gent amb risc d'exclusió, tothom té a l'abast, les escoles i els centres tenen a l'abast la tecnologia. És més l'adopció, és la bretxa de l'adopció, de la capacitació dels docents per utilitzar correctament o estratègicament aquella tecnologia en base a treballar uns casos d'ús que pedagògicament aportin un valor per la millora de l'aprenentatge. I per tant, són més competències d'ús de la tecnologia que no l'accés a la tecnologia pròpiament. Això és una mica el que estem veient. Llavors, què estem fent nosaltres? Doncs intentar-los acompanyar, entenent bé el punt de partida, entenent bé quins objectius persegueixen, ajudar-los a identificar quins casos d'ús, i a partir d'aquí, amb capacitació i intentant treballar sobre la base d'evidències, d'escolta, això funciona o no funciona, que ells vagin enriquint les seves decisions, perquè jo crec que ha de ser un treball que ha de fer la pròpia escola, ha de ser autònoma en prendre aquestes decisions. En una conversa que vàrem tenir temps enrere amb tu, Ramon, recordo molt clarament una reflexió sobre si l'accés a una IA o a una altra podia marcar ritmes molt diferents d'aprenentatge i, per tant, que hi havia una fractura d'accés o no, i consideràvem en aquell moment, crec que consideràvem que això no era rellevant, que el que era rellevant era que si el bon alumne o l'alumne amb més dificultat podia quedar molt allunyat un de l'altre. Llavors, una mica és dir, al final l'accés a una IA concreta potser no serà molt rellevant perquè les diferències d'un i l'altre encara són molt relatives, però que en canvi sí que consideràvem que hi ha uns certs valors en l'aprenentatge de dir, ostres, fins ara el que no sabia a vegades tenia la necessitat de mitigar una mica, de dir, ostres, això no ho sé, però que ara a mi ja potser no ho saps, però ho demanes i creus que ho saps. Llavors, aquesta diferència entre el resultat que soc capaç de donar o la comprensió que tinc d'aquest aprenentatge, com ho gestionarem tot això? Llavors, aquest era un element que em feia gràcia perquè era dir, ostres, això canvia també moltes maneres que podem tenir sobre el que sabem o el que no sabem. Sí, jo a vegades, la IA a vegades la classifico l'actual, per dir-ho així. Jo tinc meus dubtes sobre la futura desconeguda IA on ens portarà, però l'actual a vegades és com l'alumne a mig camí entre l'alumne ordenat i el que s'inventa qualsevol cosa per cobrir l'expedient. Vull dir que jo em diverteixo jugant amb ella, fent-la servir, ja la humanitzem una mica dient-li a ella, però la fas servir i clarament pots donar un resultat que amb aparença de realitat, però que has de ser crític. Vull dir que abans potser havíem de ser crítics si parlàvem d'història, si parlàvem de política, ara pràcticament has de ser crític fins i tot parlant de la cosa més vulgar perquè hi ha biaix, hi ha mala interpretació. Aquestes són les eines que si no ets conscient d'on ets tenen molt d'autoengany. En una època en què l'aprenentatge s'ha tornat molt àgil, passen moltes coses on tu pots dubtar sobre si ho has entès o no ho has entès. Té riscos, és obvi. Jo crec que m'agradaria enganxar una mica una cosa que deia al principi l'Andreu. En l'àmbit de l'educació més a baix, amb primària, secundària, jo crec que aquí hi ha bastant consens que aquí hem de fer coses bones, però hi ha moltes coses que són perfectament correctes i que hem de seguir fent i aprenent certes tècniques. Jo sempre poso el mateix exemple. He fet matemàtiques. Un dia, a tercer de carrera, enmig d'un examen, de sobte vaig entendre el que havia explicat el professor perquè havia après a dividir normal, per dir-ho així, estil antic,
dividint, i de sobte vaig connectar la tècnica, la divisió que m'havien ensenyat amb 8 anys o amb 10, no sé quan, amb una cosa de segona carrera o tercera carrera, i aquest nexe de la tècnica és imprescindible. Vull dir que hi ha un treball de tècnica, hi ha moltes coses que segurament no canviaran, que només les farem una mica més eficients, que l'Andreu diu, ells recomanen un dia, una hora de les 5, no? En aquesta hora de les 5 recollem les dades per saber si l'aprenentatge està sent efectiu o no està sent efectiu. És a dir, que aquest equilibri de la tecnologia està molt bé. La tecnologia, abans parlaves de situacions límit, la situació més límit segurament és la guerra. Nosaltres treballem a tot el món i lamentablement quan hi ha situacions de guerra a llocs veiem pujar els nostres contractes. Per què? Perquè en situació de guerra on has de tancar l'escola, on fas classe online, doncs en aquesta situació de màxima desigualtat, aquí la tecnologia és fantàstica, perquè et permet continuar. Com ens va passar a tots a la Covid, però amb la situació de guerra doncs et permet continuar. Llavors, la tecnologia té moltes coses positives, en situacions extremes és extremament positiva i hem de trobar, com deia la Lourdes, aquest equilibri. Però sí, té aquest risc de mirar-te al mirall i veure't més guapo del que ets. Espero que els que en saben, però jo em dedico més a feines que no pas a fer pedagogia, i sabran trobar l'equilibri. Sí, si puc empalmar amb el que el Ramon comentava, justament això, no? Parlem de la tecnologia, però la gran qüestió és aquesta, no? Mira, una dada, no? Nosaltres, estant als Estats Units, hem conegut un llibre que s'ha viralitzat molt allà, ha vengut més de 300.000 còpies en el món escolar, un llibre de lectura, que és un llibre que es diu Aules per pensar, no? I ho fa un autor que es diu Peter Liljedahl, és d'origen suec, i ell és un investigador, és matemàtic, investigador en didàctica de les matemàtiques, i ha dedicat tota la seva carrera a estudiar si els alumnes pensen o no pensen quan estan en una aula de matemàtiques, no? I tots pensaríem, ostres, les matemàtiques són perfectes per pensar, no? I ell es posa les mans al cap al descobrir que molts pocs alumnes dins de l'aula de matemàtiques estan pensant. Vull dir, parla de xifres del voltant del 20%, que només un 20% dels alumnes pensen quan estan a matemàtiques. La resta què estan fent? Estan fent veure que pensen, estan reproduint, estan ja totalment distrets i totalment rendits perquè han dit que les matemàtiques no són per ells, i ell el que dissenya, la seva investigació és com podem crear aules que pensin. Perquè crec que aquest és un dels focus. Sense oblidar, també, no hem d'oblidar que el coneixement, que la memorització, que la fluïdesa en el càlcul és clau, perquè si no tinc aquests fonaments no podré aprendre, o sigui, tot el rato l'equilibri, i ell dissenya 14 pràctiques per com crear aules per pensar. I per mi és un dels grans riscos. La tecnologia mal aplicada provoca passivitat cognitiva. Provoca que no haig de pensar. I això és el perill. Però, en canvi, la tecnologia ben aplicada, com diu el Ramon, jo jugo. Quan ell juga, ell pensa. El que hem d'aconseguir és, la qüestió d'esta aquesta, és com podem fer que els alumnes aprenguin a pensar. Com podem fer que la tecnologia ens ajudi a que pensin més i que ens ajudin a detectar quins ja estan totalment redits, quins estan amb problemes d'aprenentatge, i la qüestió és aquesta. I el que hem de crec entre tots és com produïm això. Com produïm això. La gran diferència que és entre el maker i el user, entre a quina part et col·loques, si ajudes a construir o ets un element passiu. En tot element en què hi apareix dada, hi apareix aquesta, a vegades, lectura oculta de què passaran amb aquestes dades, de qui són, tal. Llavors, és evident que el repte, que no només és de metodologia o de pedagogia o tecnologia, també és de dir quins components ens obliguem a nivell més de l'ètica de les dades o de l'ús o de la transparència. Aquest és un altre camp que crec que segurament és incipient i que ens cal a tots aprendre'n, perquè segurament hi ha una certa dada comuna i segurament pública que pot ser molt eficient per moltes coses. Llavors, una mica aquest camp com l'enteneu, perquè aquí també hi haurien les diferents modalitats. A Europa quin paper pren, quin prenen segons quina part d'Àsia o quin model és el model americà, i perquè penso que aquest és un dels elements en què jo sempre admiro la gent que té la capacitat de ser molt transparent a l'hora de narrar una mica què està fent, i penso que aquí hi ha moltes coses que podem aprendre. Bueno, és un tema molt sensible aquest, salvant les distàncies, quan va aparèixer el tema del cloud, a partir del 2009, aquest debat ja va existir, les dades, el cloud, que si el cloud a Europa, tu tens el CPD, us en recordeu tot això, que ara ja està més madur, llavors es van obligar a ficar
mesures d'auditoria, de polítiques cap a les empreses proveïdores del cloud, conforme demostraven que ells feien un ús correcte de les dades, segures, etc. Tot això ara encara molt més raó està perquè són dades sensibles que a més poden afectar segons els algoritmes, poden crear realment una bretxa o no la poden crear, i per tant el fet que hi hagi algú que sembla que t'obligui a anar cap aquí o cap allà, en funció de l'algoritme, clar, aquí ja és no només accés a les dades, sinó dades que sembla que fan prendre decisions, no? Per tant, aquí veurem quina política adopta. Pots pensar que Europa està agafant una política, com sempre ha fet, molt regulada, molt tal, i llavors veurem una mica les empreses americanes com s'acaben adaptant. És un debat que està. Jo no ho veig diferent del que va succeir, però sí que ara és molt més sensible pel tipus de dades i de decisions que s'estan prenent. Deixa'm afegir una cosa petita. L'altre dia estàvem en un debat sobre IA, parlant d'aquests temes, i crec que un element central ara mateix és que el nostre sector, en termes empresarials, és un sector on hi ha un alineament entre l'oferta i la demanda. Nosaltres som conscients que tenim unes dades molt sensibles. Un amic comú de l'Andreu i meu, que ve del món de la medicina, diu aquí és el lloc més delicat, perquè aquí estem com a la medicina, tenim dades crítiques sobre gent molt privades, per tant, nosaltres, el sector és molt conscient que les dades que gestionem són dades molt crítiques, especialment els que estan en menors, però amb els adults segueixen sent molt crítiques, i alhora, a l'altra banda, en els clients ja hi ha la consciència. No és que estem basant-nos només en l'ètica de les companyies. Nosaltres, especialment a Nord-Amèrica, als països del nord d'Europa, i potser para de comptar, ja hi ha una consciència molt clara de que la pregunta sobre en quines dades, què s'ha fet amb les meves dades, signen un contracte on diguis què fas amb les meves dades, això ja és una realitat avui. És a dir, que potser a Espanya la gent té una percepció equivocada de que allò és el Far West, que les meves dades passen per aquí i acaben a qualsevol servidor d'un lloc obscur de la internet negra, no? Però la realitat plausible és que les companyies, que la major part d'elles es mouen per mercats del món, hi ha molts mercats que són exigents. I segurament aquí l'exigència des del client està venint més des dels Estats Units, quasi que és Europa, que és molt reguladora, però ja hi ha un ecosistema que ens ha deixat tots tranquils una mica. 100%, vull dir, no pots treballar en certs districtes si no passes unes auditories molt clares, i vull dir, és una cosa que no crec que tenim claríssim, no? I és una cosa que aquesta sí que ens en podem anar a un extrem, no? Que hem de ser, hem de cuidar molt i hem de treballar molt ben treballada i no té debat. Però que tenim la sort que potser la gent, el públic en general no és conscient de que la demanda ja està exigint uns estàndards de qualitat molt alts. I per tant, com que la indústria sap que això ho ha de servir, crec que estem correctes en aquest sentit. L'aspecte ètic és el que potser és més rellevant. És complex. Amb el tema de dades, i potser connectant més a com hi ha i analitzar dades que obtenim, de què passa en un procés d'aprenentatge en un grup aula o amb individus concrets, és un tema delicat, però el potencial que té és enorme, perquè només així realment podem ajudar el mestre i el professor a personalitzar. Llavors, estem fent moltes proves i projectes que tenim de fa anys sobre models predictius. Nosaltres, per exemple, el que no volem és que els estudiants abandonin, i volem saber que si abandonen volem saber per què. Potser és perquè nosaltres no hem sabut detectar i no hem observat que en un moment determinat aquell estudiant es perdia en el procés perquè no entenia alguna cosa, o perquè el recurs d'aprenentatge que li proporcionem no està adaptat a les seves necessitats. Nosaltres tenim uns 2.500 estudiants a la nostra universitat que han declarat o han presentat certificat de diversitat funcional. Això en dèiem inclusió, no? Home, doncs això ens ajuda també a veure quin tipus de recursos i quin tipus d'acompanyament necessiten aquestes persones. Quan això ho podem fer gràcies a la tecnologia, totes aquestes dades, estem sent inclusius també, no? Llavors jo li veig un potencial enorme, però després també hem de saber preservar aquestes dades personals d'aquestes persones, i això hi ha d'haver una regulació i uns consentiments i una sèrie de qüestions
que no, o sigui, hem de saber fins a on les hem de preservar. O sigui, aquestes dades només les hem de fer servir en benefici d'aquestes persones, no? Vull dir, d'aquests estudiants, d'aquests nois i noies, no? Llavors, jo li veig un potencial enorme. IA amb analítica de dades, no? És interessantíssim. Aquí a mi això em suggereix, Lourdes, la idea aquesta de que un dels reptes i que a nivell intern moltes vegades et qüestiones és dir què podem fer en la part d'orientació. És a dir, estem dient en la part d'ensenyar, però en la part d'orientar, és a dir, si nosaltres som capaços a partir d'una dada que el mateix alumne o usuari és capaç d'haver generat, ens pot permetre personalitzar un itinerari diferent o potser portar-nos a llocs que eren en principi més difícils de predir. I per tant, això és una gran oportunitat també a l'hora de personalitzar una mica l'itinerari, però és evident que aquesta dada s'ha de vigilar molt de qui té accés i com es pot utilitzar, perquè si no quedaràs sent com molt captiu d'algunes coses que no saps. I per tant entenc que aquest és un marc interessant de parlar perquè veurem cap a on va. Volia fer-vos una doble pregunta a tots i a veure si així acabem de tenir alguns insights més clars. Si us sembla, i ho farem en l'ordre que vulgueu, però m'agradaria demanar-vos quin és el principal repte que teniu a curt termini vull dir proper any, aquest 2025 que hem començat, a nivell intern d'empresa, el principal repte, és a dir, una cosa que penseu que sigui realment clau per tirar endavant. Àmbit IA o àmbit general? No, en general. Jo penso que en un moment on l'IA és evident que pesa molt, però que en tot cas el context global pot ser geopolític, poden ser moltes coses, però quin penseu que en el vostre cas concret de Wiris creus que és molt el repte a curt termini important? Bé, no, al final el repte sempre és créixer. Jo crec que detectar, mira, en el nostre cas molt concret, per nosaltres, abans se m'escapava, per dir-ho així, per nosaltres el pes del mercat americà és enorme i l'evolució o no de la sociopolítica als Estats Units és clarament un repte. Una oportunitat, potser no tinc tanta fe que sigui una oportunitat, però un repte ho és. I per altra banda, el món, nosaltres fa molt de temps que veiem l'acceleració, la velocitat, el dinamisme d'Àsia, d'Àsia-Pacífic, i per tant la nostra mirada en aquesta banda del món sempre és un plus i tenim alguns reptes molt identificats, molt concrets, el gran gegant xinès que són dels reptes importants de la companyia els propers 6-12 mesos. Molt bé, Baptista. En el meu cas, amb Seidor, jo estic molt més orientat a l'educació superior. Jo estic a l'àrea d'educació superior a Seidor està a Europa, està a Espanya, Itàlia i a Latinoamèrica, 4 països. El repte principal que tinc l'any que ve és de consolidar amb les universitats, ajudar-les a... Ara les universitats estan en un moment en el que intenten, cada cop hi ha una guerra per l'estudiant, és a dir, el natiu digital que ara està arribant a la universitat és cada cop més exigent. Demogràficament els estudiants estan baixant, hi ha menys accés, l'oferta és més global i per tant tot el tema d'ajudar les universitats a tenir estratègies de captació d'estudiants, de fer un bon màrqueting personalitzat, d'ajudar-los a optimitzar els seus processos de gestió acadèmica per ser més competitius, és a dir, ajudar les institucions a ser més competitives mitjançant l'ús de la tecnologia. Aquest és una mica consolidar aquest creixement que estem tenint, però molt des de l'òptica de captació d'alumnes i de fidelització, perquè una mica són els objectius que tenen, intentar també créixer, cada cop captar més i quan surten intentar que tornin, amb postgraus, amb màsters. Llavors aquí hi ha estratègies, hi ha tecnologia i consolidar la posició que tenim amb aquesta vessant. Lourdes. Des del punt de vista acadèmic, per mi el repte més important que tenim és la revisió dels models educatius, o sigui, de model tant el que sigui l'escolar com el que sigui educació superior. Quins elements d'aquest model educatiu han d'evolucionar i com acompanyem per fer aquesta evolució. I això lliga una mica amb el que deia el Baptista també. Nosaltres estem molt volcats, i ara hem acabat un projecte de transformació digital de països de la Mediterrània, en què les universitats volen, i institucions d'educació superior volen fer una evolució, però volen saber per on començar, com fer aquesta transformació digital amb sentit. I és el que deia, primer, jo els dic, el que hem de fer és revisar
per la vostra idiosincràsia, la vostra cultura, el vostre context, què és el que necessiteu, no? I a partir d'aquí anem construint quin model educatiu per vosaltres és l'adequat i la tecnologia, com hi entra i com us ajuda a desenvolupar-lo, no? I a fer-lo evolucionar per oferir una educació de qualitat, no? I cada vegada millor. I estem en aquest punt. Per mi això és un repte i ara estem, diguéssim, començant amb tot això, no només la Mediterrània, com us he dit, vull dir, jo d'aquí 15 dies me'n vaig a Àsia, perquè tenim Malàisia, Sri Lanka i Maldives, que continuem amb aquests projectes de transformació digital, i és que s'està demanant arreu, o sigui, això és una necessitat que hi ha, com deia el Baptista, però també a nivell escolar, no és només a nivell d'educació superior, i el com, el repte és què és el que realment hem d'evolucionar, on està el valor afegit, i com acompanyem fent formació i amb quina tecnologia és l'adequada per fer aquesta transformació. Jo, si aconseguim això els propers 5 anys, jo estaria més que satisfeta. Andreu. Sí, nosaltres, com a organització, tres grans objectius. El primer més a alt nivell, que nosaltres tenim l'objectiu de construir des d'aquí, des de Catalunya, una organització de referència en aprenentatge de les matemàtiques. Nosaltres, històricament, les empreses o les organitzacions que han ajudat a l'escola són editors, són editorials que fan de tot i són molt bons editant llibres, però aquesta idea de ser molt especialista amb l'aprenentatge de les matemàtiques, des de creant recursos, materials, formació a professorat, que creiem que és indispensable, i amb recerca també, tant la recerca pròpia com portar a l'escola la recerca ja existent. Aquest és un gran objectiu que tenim a nivell més de mercats que estàvem parlant, Nosaltres aquí a Catalunya i a la resta de l'Estat tenim una posició bastant sòlida, i estem contents, i ara estem molt centrats en Estats Units, que la recepció està sent molt, molt positiva. I per últim, a nivell més de reptes de l'aula, de l'escola, és el que parlàvem, justament el repte que és com trobes aquest equilibri entre la metodologia, l'aprenentatge, i com tens eines que realment aportin valor al mestre i com tens eines que ajudin a mesurar, ajudin a prendre decisions, ajudin a personalitzar el currículum, que això és una cosa que no existeix a cap escola. Vull dir, ja tens com una forma i da igual en quin context estiguis, que el llibre o els recursos seran aquests. I com utilitzes aquestes dades per personalitzar l'aprenentatge de l'aula, també, no només de l'infant, sinó del grup classe, estem invertint molt i creiem que és un bon repte. Si ara hem fet una volta de repte més individual de l'organització, a nivell de repte col·lectiu, a curt termini, quin creus que seria, Ramon? A mi, per anar a dir-te des del punt de vista de la classe, per exemple, jo crec que la formació professional, perquè parlem d'educació i a vegades la formació professional no tothom la ubica aquí dintre, jo crec que el gran repte que tenim ara mateix a nivell espanyol és una transformació molt radical de la formació professional, la involucració de les companyies en aquesta formació professional, i per tant jo diria que el gran repte real és la transformació de l'educació. Abans parlaves de l'orientació dels nois i noies cap als estudis més adients, que no necessàriament ha de ser la universitat, i aquí és on està el gran repte, i és poc de tecnologia, però la tecnologia pot ajudar molt. Llavors jo crec que aquí hi ha una gran oportunitat i quasi bé un deure, perquè estem esmerçant molts esforços que acaben a l'aigüera, portant molta gent cap a la universitat quan no necessàriament fa falta. Les universitats estan fent una transformació i estan fent educació superior, no necessàriament universitària, perquè estem com reequilibrant. Jo crec que aquí l'FP és un dels grans reptes que hi tenim ara mateix, amb molts recursos de l'administració pública, i per tant crec que s'estan tomant el repte. I vosaltres, tu, Baptista, com a repte col·lectiu, quin creus que... Com a repte de sector, hi ha alguna que és un desig també, és a dir, crec que l'empresa ha d'estar molt a prop de la universitat com a recerca, les entitats universitàries com a recerca. Llavors jo sempre he pensat que les universitats, que són les que fan recerca pels sectors com l'energia, el transport, la salut, també pels recursos econòmics que es doten a la recerca per l'educació, no hi ha prou recerca. És a dir, per tant, el meu desig, quin seria? Que hi hagués realment uns incentius dels governs europeus per potenciar que les universitats fiquin recursos pagats per aquestes polítiques, diguem, i fomentant
que realment es faci una recerca sobre la base d'evidències sobre l'educació, utilitzant tecnologia o sense utilitzar tecnologia. Llavors, jo recordo, i això és molt il·lustratiu, fa anys es va traure els programes Horizon 2020 de la Comissió Europea, i jo estava en aquells moments amb una altra empresa, que fèiem també recerca i tal. No hi havia un programa per educació, no hi havia un Horizon 2020 per educació. I eren per tots els sectors, però per educació no. Però per què? Perquè al final els acadèmics, també les fonts d'ingressos que la universitat busca, estan allà on hi ha més diners. Llavors la pregunta que em faig jo és, per què no es fiquen diners quan... Quin és el sector més estratègic que té un país? És l'energia? És la salut? Però és que si no tenim educació no hi haurà un bon sistema de salut. Si no tenim educació no podrem fer una energia més sostenible, si no fem enginyers, no? Per tant, hem perdut la perspectiva de que no entenem l'estratègic que és l'educació per un país. I això vol dir ficar fons perquè els acadèmics facin recerca amb la indústria i amb les escoles per tal de cercar i trobar evidències d'aquells casos d'ús que sembla que sí que fan bona la tecnologia per la millora de l'aprenentatge. No sé si és un desig, potser, però és una que tinc molt interioritzat i crec que hi ha molt camí a fer i tampoc seria tan difícil, perquè estàs parlant de molts diners que es posen en recerca i amb educació, amb molta menys quantitat, però ben focalitzats, amb unes bones universitats propers de les empreses, no podem anar experimentant sobre la base de la bona voluntat de les escoles o d'Innovamat que fa... No, això no funcionarà així. Si estem pensant d'una manera sistèmica, ha d'haver una bona integració d'aquests agents. I això no s'està fent bé. Doncs molt d'acord, ben bé que anava a dir el mateix. O sigui que estic encantada de la vida que l'artista hagi tret aquest tema, perquè moltes vegades tu mires convocatòries de recerca i és que fan pena les d'educació. Tu veus la inversió que hi ha en segons quins sectors, i veus la inversió en educació, tu pots tenir un projecte I+D del nacional que et donen 35-40.000 euros per 3 anys, perquè deuen pensar que educació, com que no fem un desenvolupament tecnològic, doncs no cal més, i amb això pots fer ben poca cosa. I a Europa passa igual, estic d'acord. Jo vaig estar en un Horizon 2020, ens van donar gairebé 6 milions d'euros, però tot el focus estava en el desenvolupament de la tecnologia. O sigui, per la part d'educació hi havia poc. El que passa que la voluntat nostra va ser tan gran que vam fer un producte interessantíssim, que era tenir un model de desenvolupament i formació tant a primària com a secundària de la competència digital. O sigui que els nens i nenes, i nois i noies, ja comencessin a treballar el seu desenvolupament en aquesta competència transversal de ben petits i al final se'ls hi certifiqués. Perquè ara, si no, has de fer uns cursos especialitzats perquè et certifiquin que tens la competència digital. Doncs igual que l'aprenentatge de l'anglès, dèiem, doncs la competència digital, que és tan important en el món que estem vivint, el que hem de fer ja és que estigui integrada en el currículum, no com una cosa més a més en una aula d'informàtica. Però, com diu el Batista, vam haver de lluitar moltíssim per posar èmfasi en la part educativa d'això i que no fes només desenvolupament d'una tecnologia, no? I ja com per resumir, o sigui, jo sempre penso empresa, recerca, amb evidències, la formació, la capacitació de totes les persones, de tots els actors, i administració, o anem en conjunt i anem alhora amb el mateix objectiu, o no trobarem aquest equilibri per fer aquesta transformació. Disculpa, aquí hi ha moltes vegades que es fa el símil amb la indústria farmacèutica, i es diu, clar, no es treus un medicament sense haver fet ensajos clínics, però clar, qui hi ha darrere? Hi ha tota una indústria i els hospitals accepten que aquella indústria els ajuda, per tant, aquest ecosistema, hi ha molts més recursos, no? Aquest ecosistema és el que hauríem d'arribar, és el que jo dic la indústria edtecèutica, no? O sigui, hauríem de tenir aquest concepte d'indústria edtecèutica basada sobre la base de la recerca. Super d'acord, i ho vivim en primera mà. Nosaltres en aquest sentit, vull dir, com a empresa que hem creat una proposta, clar, el que hem pogut fer és crear-la amb les evidències d'altres llocs, d'institucions de referència, per crear una proposta basada en recerca, però hi ha molts pocs diners per poder fer recerca tu pròpia i contínua, molts pocs diners i molt poques entitats aquí actualment que s'hi dediquin i els interessi, i estic totalment d'acord amb els punts que comentàveu. I per aportar un punt de vista diferent també, també ho hem anat comentant, un dels reptes que veiem com a organització és, ho hem estat parlant tota l'estona, aquest balanç, aquest punt mig, ni el que fèiem abans era tan dolent, i ni tan bo tampoc, perquè de vegades hi ha els dos discursos, ni el que fem de vegades i el que hem
provat o s'ha fet, o les grans innovacions que s'han vengut tampoc són tan bones ni tan dolentes, no? Vull dir, s'han de trobar aquests termes mitjos i en tots els sentits, no? I intentar tindre un debat, jo crec que tindre un debat és molt bo, però tindre un debat constructiu i un debat amb coneixement, no? Que és un dels reptes que tenim molts cops en el país. I després de la recerca ve l'evidència i la recerca ha estat útil, no? Vull dir que segurament, després amb la indústria farmacèutica, que és un bon model, després hi ha l'evidència que t'has curat o no t'has curat, per tant, després de la recerca i en paral·lel a la recerca ha de venir més recursos, més inversió per poder evidenciar que el que s'està fent està bé o està malament o no està ni tan bé ni tan malament, no? Però aquí és un dels reptes importants, amb un baix interès en l'evidència que en alguns mercats sí que ja comença a haver-hi concursos públics on s'exigeix evidència per guanyar-los. Per tant, aquí és una de les coses que està venint i vindrà més, no? D'entrada, per concloure, quedar-nos en algunes idees. Equilibri, trobar l'equilibri amb moltes de les coses en la tecnologia i els aprenentatges, en una mirada més comuna i global amb l'ètica i les dades, i que al final l'educació és un element clau per la societat. Agrair-vos la presència a Aprendre en Digital. Pot la tecnologia millorar l'educació? Aquesta taula de debat de Focus On, d'On Economia. Ramon Eixarch, matemàtic i fundador de Wiris, gràcies. També a tu, Andreu Dotti, CEO d'Innovamat. A la Lourdes Guardi, vicedegana de docència i professora de la UOC. I finalment a Baptista de l'àrea d'educació de Seidor. Gràcies a tots per venir. Agrair-vos moltíssim el temps, perquè tots tenim el temps que tenim i gràcies per les reflexions en veu alta. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Gràcies per la invitació.